Benvinguts a Destí 2030. Una setmana més els donem a conèixer els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 a través de projectes que es porten a terme a la demarcació de Tarragona. Avui parlarem de tractament de les addiccions amb dos centres a les Terres de l'Ebre, una a Ulldecona i una altra a Alcanar. Com cada setmana, però, també trepitjarem el Camp de Tarragona, avui per descobrir el nou catàleg de llibres inclusius de les biblioteques municipals de Reus i també per conèixer el nou Institut Universitari de Recerca, Sostenibilitat, Canvi Climàtic i Transició Energètica de la Universitat Rovira i Virgili. No s'ho perdin. Anem primer cap a les Terres de l'Ebre i és que el Centre Ebrenc de Desintoxicació CEUS ha rebut el Guardó Benestar i Qualitat de Vida del diari La Razón, entregat per la Direcció General d'Inspecció, Ordenació i Estratègia Sanitària de la Comunitat de Madrid. És considerat un dels millors centres de tractament de les addiccions de l'estat espanyol. Els seus usuaris destaquen que el seu pas pel centre ha marcat un abans i un després a la seva vida. Tot plegat ho veiem en un reportatge de Joaquim Domingo de Canal 21 Ebre. El centre Zeus, situat a Ulldecona i la Ràpita, ha estat reconegut com a millor centre de tractament de les addiccions d'Espanya. Es tracta del Guardó Benestar i Qualitat de Vida del diari La Razón, entregat per la Direcció General d'Inspecció, Ordenació i Estratègia Sanitària de la Comunitat de Madrid. La rebuda del premi és molt significativa quan ets una persona com jo, que realment he passat per aquesta malaltia, i després, al cap de 8 anys d'haver-te posat en tractament, fundes i crees, inaugures el teu centre terapèutic perquè ara la gent es pugui vindre a rehabilitar i veus aquesta imatge, no?, de com estaves fa 8 anys quan estaves prenent drogues, quan estaves enganxat a l'alcohol i de sobte et truca la inspectora de sanitat, diu, escolta, que tens un premi al millor centre de rehabilitació d'Espanya, no?, pel gran número de persones que surten recuperades cada any. Pérez ha destacat que el centre es diferencia d'altres clíniques perquè treballa des de les causes de l'addicció. Llavors, tot el programa terapèutic està enfocat perquè el pacient faci un procés d'introspecció i d'autoconeixement en el que són els problemes que un ve arrossegant d'atràs, situacions que hagin marcat la seva vida. Tot això fa que el poder trobar la causa i el poder resoldre-la des del punt on va iniciar la malaltia fa que els pacients sostinguin bé l'abstinència després d'haver passat per aquí. Venimos con una vida destrozada por culpa de las drogas y aquí nos están enseñando, nos están ayudando a coger unos hábitos saludables, a entender por qué nos ha pasado todo esto. Lo que más aprecio yo aquí son las terapias grupales, porque cuando en este momento somos 25 en el grupo y cuando 25 voces hablan sobre la enfermedad y nos comunicamos entre nosotros, nos ayudamos, es muy gratificante y nos ayudamos, en serio, nos ayudamos mucho. Es como una gran familia estar aquí conviviendo, las experiencias que compartimos, para mí es lo mejor de aquí del centro. Hay una parte que consiste en aprender de nuevo a volver a la vida, ¿no? De forma paulatina y muy despacio, pero con seguridad de no volver nunca más a tropezar en la misma piedra y con el objetivo también de reconciliar. Este centro nos ayuda no solamente a nosotros personalmente, sino a nuestras familias, mucho a nuestras familias, recuperar esa unión que habíamos perdido. La malaltia de l'addicció és una malaltia molt estigmatitzada. Llavors, si parléssim d'un càncer, qualsevol que cregui que té un càncer ràpidament demanarà ajuda a un familiar, a una amica, a la mare, al pare. En canvi, el que té la malaltia de l'addicció s'avergonyeix de tindre aquesta malaltia i damunt sent culpa. I això fa que la persona no pugui demanar ajuda, perquè la persona no vol tenir aquesta malaltia, però la té, i l'oculta perquè no accepta alguna cosa que no vol, però que té. Llavors, és aquí on la persona es torna boja, no?, perquè l'única sortida que hi troba en aquest malestar que li genera el saber que està malalt és seguir consumint. I és aquí on es desenvolupa la malaltia de l'addicció, en aquest punt en el que un potser creu que té un problema, però no demana ajuda per no sentir vergonya, per no sentir culpa, per no sentir-se ofès, per qualsevol estigmatització que pugui tindre en si, en general. ¿Qué entiendes hoy por adicción? Pues algo que no puedes parar de hacerlo. Es como quien juega al parchís y dice, es que no puedo dejar la partida a medias. Entonces hay que seguir, sigues y sigues, hasta que llega un punto que destrozas. Yo, en mi caso, tengo mucho respeto. Sé de dónde vengo. Este proceso me ha hecho ser consciente de mi enfermedad. Y lo que tengo es respeto, respeto para, y sobre todo mucho amor hacia el proceso que estoy viviendo y mucho agradecimiento de cara al futuro.
Yo creo que un poco de miedo sí que hay que tener siempre, porque si no le pierdes el respeto a la enfermedad. Entonces es importante que sepas que los adictos somos adictos para siempre y tenemos que reconocer que esta enfermedad vive en nosotros, pero con la ayuda del tratamiento podemos llegar a regularla. Però el miedo no hay que perderlo. El Centre Zeus treballa en les fases de desintoxicació, deshabituació i reinserció a través de programes individualitzats i teràpies com la equinoteràpia, tot amb l'objectiu de que els pacients no pateixin cap recaiguda. Seguim a les Terres de l'Ebre i també parlant de tractament d'addiccions, perquè el municipi d'Alcanar compta des de fa una setmana amb un punt d'informació i atenció sobre dependències. La iniciativa s'impulsa després de detectar un increment a les addiccions a les drogues, a dispositius mòbils o a l'ús excessiu de les xarxes socials entre els joves. Es tracta d'un punt d'atenció que aspira a arribar a tota la ciutadania, però especialment al jovent, ja que es considera el grup més vulnerable davant d'aquestes addiccions. Dani Camacho i en Josep Martínez, de Canal Terres de l'Ebre, ens ho apropen en aquest reportatge. Este projecte del punt d'informació sobre les addiccions naix de farà uns gairebé 3 anys. Una de les primeres visites que vaig rebre com a regidora era sobre l'Àlex Florença i tot el projecte que també ha passat durant 2 anys aquí al Canadà, el trasneines.cat, que es basa en un programa de joves sobre addiccions, basant i treballant amb unes rutines basades en l'esport. No? Arran d'allí m'intereso per tota aquesta realitat, perquè hem de dir que el tema addiccions és una enfermetat i fins ara sempre ha sigut tractada una mica com un tema tabú. A més, pensa que hem estat 2 anys en pandèmia, on el col·lectiu jove ha estat estigmatitzat pel tema pandèmia i a més ha estat tancat dins de casa. Això ha fet que aquest col·lectiu agreuge, no?, aquelles possibles addiccions en aquells joves, que ser addicte, Roger, no és jo ho sé que sóc addicte, no, això és en el moment que proves, en el moment que fas, perquè el ser addicte pot ser a substàncies químiques, no?, com són les drogues, o també a actes repetitius, com pot ser, doncs, a dia d'avui, tot el que és el tema online, apostes online, moltes hores en un mòbil, etc, etc. I és d'aquí on ens fan arribar, no?, aquests inputs de que se detecta que el col·lectiu necessita aquest tipus de servei o aquest tipus de suport. I és d'allí que se treballa amb l'Àlex Subirats, l'intervencionista familiar que portarà i serà responsable d'aquest punt, i l'objectiu l'hem aconseguit en crear-lo. Nosaltres des de l'Ajuntament és un servei públic. En aquest cas lo defensem des de la Regidoria de Joventut, perquè el col·lectiu, com bé ha explicat, ha presentat aquestes situacions, no? Però el servei és per a tothom. Tota aquella persona que... persona en primera persona o bé l'entorn, familiars, amics que detectin una conducta o que detectin la situació d'aquesta persona, poden vindre aquí a informar-se i assessorar-se quin camí han de seguir o haurien de seguir. Bueno, una vegada la persona en primera persona o l'entorn ve aquí i parla amb l'Àlex Subirats, l'Àlex Subirats és una persona que a dia d'avui ell ja té tot el que és el seu ganivet, no?, de persones professionals que atenen i treballen, no?, amb centres especialitzats amb persones addictes, tenen ells les seues guies o, bueno, el que és la seva feina, no?, com a professionals que són d'este sector. I llavors, bueno, és això, ells vindran aquí, explicaran quina és la situació, miraran quina és la millor manera d'intervindre, perquè has de pensar que moltes vegades la persona addicte, la primera que diu és que no sóc addicte, no? Llavors, clar, però tota la família, que és el teu entorn, el qual t'estima, sap que tens un problema en addiccions i sap moltes vegades, o tots, gairebé tothom a dia d'avui, coneixem com acaben aquestes situacions sobre addiccions. Malauradament, bé, no acaben. Ja no afecta la persona, l'individu en si, afecta tot el seu entorn familiar, no? I llavors és això, l'Àlex Subirats el que fa és explicar com intervindre dins del nucli familiar o el nucli d'amics i després ja valorar què han de seguir. Pues trobo que és important, no?, tindre un punt de referència per informar-te sobre les drogues, addiccions, més que res per les persones que no tenen clar el context d'aquestes paraules i que es puguen informar del tot i saber el que comporta aquest tipus de drogues i addiccions
i també per les persones i famílies que al seu entorn saben o veuen que hi ha una persona dins de les addiccions, que puguen ajudar-lo. La principal addicció d'aquí al poble és la tecnologia. I després, pues, el tabac, marihuana i tot tipus de drogues. Més que res, el tabac i la marihuana. Me pareix molt bé perquè en totes les Terres de l'Ebre no n'hi ha cap i és un apoio pels joves que sobretot som els que més podem estar influenciats. A part del tabac, la marihuana i tot això, també hi ha pues, de begudes alcohòliques, de, a vegades de l'estrès, pot ser una addicció molt gran. Hi ha hagut casos de xiquetes que han agafat un atac d'ansietat per no poder estar en el mòbil una hora per fer una activitat de l'escola o qualsevol cosa i ho he vist amb els propis ulls. Moment ara d'anar cap al Camp de Tarragona, concretament a Reus, per parlar de llibres inclusius. I és que les biblioteques municipals de la capital del Baix Camp han introduït tot un ventall de publicacions per fomentar la inclusió de minories funcionals entre els seus usuaris. Es tracta, per exemple, de llibres de lectura fàcil, amb lletres grans, amb pictogrames o amb llenguatge braille o sensorial, entre d'altres. Gràcies a una dotació econòmica de 10.000 euros dels fons Next Generation i la tria de llibres que ha fet el Consell Municipal de la Discapacitat, s'ha pogut ampliar aquest catàleg ja existent des de fa uns anys a les dues biblioteques municipals de la ciutat. El projecte d'inclusió de les biblioteques ja és un projecte que ve, diguéssim, ja estan els orígens del funcionament de les biblioteques, perquè les biblioteques municipals són equipaments inclusius que ja vetllen per tothom. Per una altra banda, hi va haver l'oportunitat que des dels fons Next Generation es van assignar a les biblioteques de tot el país, a les biblioteques públiques, unes quantitats de diners per a l'enriquiment i millora del fons en àmbits també d'inclusivitat. Doncs, i llavors per nosaltres va ser un punt on agafar-nos en dir, ostres, doncs nosaltres ja sempre hem vetllat per això, però potser és un bon moment per actualitzar el nostre fons, per a comprar coses que, com que són, com podeu veure, a vegades són materials que tenen un cost una mica més elevat perquè surten del llibre estàndard, sinó que van acompanyats d'objectes o tenen uns formats diferents, són més grans o més petits, és igual, són diferents i per tant el cost d'aquests materials moltes vegades és un palet més elevat. D'aquesta manera, aquests fons ens donaven l'oportunitat de renovar i actualitzar els nostres fons destinats a persones amb diversitat funcional, per una banda, i per l'altra banda també els mediadors, no? Seríem els professionals, potser, la gent que des de diferents àmbits tenim ocasió de contactar i de tractar amb persones amb aquesta diversitat, però també les famílies, els educadors, una mica tota la societat en general. Com que nosaltres no teníem tot el coneixement de tots els materials, llavors per això vam recórrer al Consell Municipal. O sigui, des de que nosaltres vam saber que teníem aquesta dotació, vam dir, ostres, qui millor ens ajudarà i qui millor sabrà exactament els formats, els llibres com han de ser i què és el que necessiten és els membres del Consell que recull totes les entitats que doncs, treballen o aposten per aquestes diversitats. No? Doncs el Consell Municipal de la Discapacitat se'ns va oferir des de l'àrea de benestar a totes les entitats que en formen part de portar, no, de fer la petita aportació de quins contes creiem importants que es tinguessin a les biblioteques. Nosaltres el que vam demanar era pues, llibres, com aquí es veiem, doncs, en pictografia, no? Llibres per poder fer la lectura accessible a les persones que es comuniquen amb la pictografia. També n'hi ha doncs, en braille, en llenguatge de signes, seria una part. Molts llibres que ja en teníem, però que ara els hem millorat, que tenen aquest suport tàctil, en aquest cas és molt, molt visual perquè és molt, com un titella, no? Però moltes vegades hi ha doncs, textures en els llibres. Després també tenim fons d'un doncs, gran format, no? Molt immersius, en els quals la criatura, principalment infants, tenen una immersió dintre del llibre. Hi ha llibres amb llenguatge de signes, hi ha llibres amb suport sonor. Després també hi ha tota una sèrie de llibres que en diríem normalitzats totalment, però que són històries inclusives, en les quals els protagonistes doncs, són persones amb diversitat funcional o ens mostren de quina manera una societat integrada de tots els personatges doncs, és molt millor i es viu molt millor. No? I la tercera vessant que vam pensar
és la part més pedagògica, on psicòlegs i pedagogs expliquen el que és l'autisme, el procés de diagnòstic. L'adquisició de llibres es pot complementar també amb diverses activitats, perquè clar, l'adquisició és una cosa que doncs, fas puntualment en aquest cas, no? Però després hem generat també una activitat conjuntament també amb el Consell Municipal de que vinguin a explicar contes, si venen a l'associació de la ONCE de cecs o si venen els de l'Asperger, no? Cadascú amb les seves singularitats, explicaran un conte d'aquests, no? Aprofitant també per fer difusió d'aquests nous llibres que han arribat i doncs, ens posaran una mica també, sensibilitzaran de cara a les seves necessitats. Però a la vegada ells mateixos també seran els protagonistes, no?, d'aquestes sessions. Amb aquest reforçant de tenir llibres on es dona visibilitat a tota la diversitat, doncs fa que es conegui aquesta diversitat i llavors, no?, en un entorn on puguem compartir els uns amb els altres. I segona, doncs, important també per les persones que conviuen amb aquesta diversitat, sentin que hi ha un espai reconfortant on poder compartir les vivències i les experiències. I amb això creiem que afavorim aquesta visió de la biblioteca com un espai inclusiu per a tothom i també el foment de la lectura, que a vegades l'oblidem. Pensem que determinades persones amb determinades dificultats no poden arribar a la lectura, o la lectura no està pensada per a aquestes persones, i en canvi trenquem una mica aquesta barrera perquè adquirim llibres amb llenguatges diferents i amb formats diferents per a facilitar també la lectura d'aquestes persones. Canviem radicalment de tema i parlem ara de medi ambient. I és que ja està en punt marxa el nou Institut Universitari de Recerca en Sostenibilitat, Canvi Climàtic i Transició Energètica de la Universitat Rovira i Virgili. I treballen prop d'una vintena de grups de recerca especialitzats en diferents matèries com la salut, l'economia o la justícia. En total, un centenar de professionals remaran a partir d'ara en un mateix rumb amb l'objectiu de convertir-se en una font de coneixement que ajudi a la societat a solucionar tots els problemes vinculats amb el canvi climàtic. Ho veiem en un reportatge de Joan Cama de TAC12. Disset grups d'experts en matèries tan diverses com l'economia, les ciències de la salut o el dret públic uneixen forces per constituir el nou Institut Universitari de Recerca en Sostenibilitat, Canvi Climàtic i Transició Energètica de la Universitat Rovira i Virgili. En total, un centenar de docents i investigadors formen part d'aquest nou centre que neix en el si de la institució educativa amb el propòsit de difondre coneixement per fer d'aquest món un indret més sostenible. Els seus responsables volen que aquest institut esdevingui un punt de referència en la transferència de coneixement cap a la societat i també en matèria formativa. Perquè moltes coses ja les sabem. Posar lògica i també demanar als responsables de polítiques que ens ho posin fàcil, que ens facilitin doncs, que tinguem una mobilitat més sostenible, que ens facilitin que tinguem una energia neta, més barata, més fàcil de produir i sobretot que no tingui petjada de carboni, etcètera, etcètera, etcètera. Repetint una sèrie de mantres que portem 30 anys repetint, però que, com m'agrada dir cada vegada ens queda menys temps per assolir aquesta sostenibilitat. En el fons, el nom de l'Institut és Sostenibilitat, Canvi Climàtic i Transició Energètica. Entre les seves línies de treball, 8 en total, s'hi troba l'estudi del canvi climàtic, la justícia ambiental o l'impacte de la contaminació sobre les persones i els ecosistemes. De fet, el nostre objectiu és assolir a partir d'aquesta multidisciplinaritat i transversalitat tenir la capacitat per nosaltres mateixos dintre d'aquest institut de solucionar problemes complexes. Els problemes als que ens enfrontem sempre tenen una vessant molt diversa. Doncs jo, doncs per entendre, per exemple, com proveir energia, doncs has d'estudiar com canviarà el clima, has d'estudiar les solucions tecnològiques, però també has de veure l'impacte econòmic, també has de veure quins canvis en governança són necessaris introduir, si has de constituir una comunitat energètica, etc. I, òbviament, també tot això té una vessant respecte a la salut humana. Com si et fixes, he repassat molt ràpidament i molt desordenadament les nostres línies de treball, però la idea d'aquest institut és economies d'escala, fer sinergies entre tot el coneixement que ja està a la URB i que potser fins ara treballava de forma una mica dispersa, per tal de que puguem escometre projectes més complexes i puguem donar una millor resposta a la societat. Yeah.
Evitar sobrepassar el grau i mig en el termòmetre global, com marca l'Acord de París, és una de les metes d'aquest grup d'experts. Creuen que la mobilitat serà una peça clau i en aquest sentit esperen que l'aplicació de les zones de baixes emissions hi contribueixi notablement. Tots els passos sumen. Entenem, i així ha de ser, que no només aquestes zones de baixes emissions, sinó que entenem que totes les ciutats, totes les entitats de població d'una grandària suficient han de tenir ja no només aquestes zones de baixa emissió, que els obligarà la llei, sinó també una ruta clara, un full de transició climàtica i energètica. Entenem que això és imprescindible pel desenvolupament sostenible del territori i que haurà de passar. I, òbviament, el nostre institut està encantat d'oferir el nostre coneixement per tal de desenvolupar aquestes rutes, aquests fulls de transició energètica, transició climàtica, que, òbviament, redundaran en benefici de tothom. Si anem a petita escala, si anem a escala del territori en el qual està radicat l'Institut, que és el territori propi de la URB, Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre, agents i pacients del canvi climàtic, agents per les activitats industrials que en tenim, però també pacients perquè en rebem les conseqüències doncs, en molt diverses formes, tant meteorològiques com sobre les infraestructures. Què volem fer sobre el nostre territori? Que amb els nostres estudis, que amb el nostre treball, puguem fer que el territori propi de la URB, el territori en què està implantat aquest centre, sigui un territori més sostenible i que avanci més ràpidament del que ho està fent cap a la transició energètica, cap a la mitigació, cap a l'adaptació al canvi climàtic. La demarcació de Tarragona és un espai especialment sensible al canvi climàtic i això la converteix en una mena de laboratori perfecte d'experimentació per als treballs d'aquest institut. I fins aquí aquest nou capítol del Destí 2030. Nosaltres ho deixem aquí, però hi tornarem divendres vinent amb més reportatges. Que passin una bona setmana.